L'any 1912, el carrer Fonollar, el carrer d'aquí sota, era conegut pel Cau Ferrat, aleshores la casa d'en Santiago Rossinyol, i també per l'antic hospital de Sant Joan Baptista, l'Hospital de Sitges. L'ambició de l'industrial Charles Deering i el talent del seu amic i protegit pintor Ramon Casas van anar a poc transformant aquell entorn en quelcom d'insòlit i d'admirable, també de les mans i del cap d'en Miquel Utrillo. Així, el 1918, finalitzaven les obres de construcció del conjunt de Maricel, una joia arquitectònica emmarcada en el moviment noucentista que ocupava l'hospital i diverses cases d'aquest carrer. Culminava el que inicialment estava destinat a ser la residència d'estiu dels Deering, però que va esdevenir un dels espais culturals més emblemàtics del sud d'Europa. Enguany commemorem el segle d'aquella fita, i celebrem el que ha arribat a representar per Sitges, però també per tot el conjunt de Catalunya. Avui la nostra atenció es fixa en la inauguració de l'exposició Centenari Maricel 1918-2018, l'acte central i el més destacat d'aquesta efemèride. Una mostra que, com s'ha dit, explica la important transformació que va viure Maricel fins a esdevenir el que ens ha estat llegat fins als nostres dies. Com sabeu, el conjunt de Maricel és, sens dubte, una de les icones de Sitges. Una imatge que per si sola ens parla d'un municipi amb un ADN cultural propi i, a més, particular, que s'ha transmès de generació en generació, passant per Rossinyol, Casas, Utrillo i anant fins i tot més enllà. Fins al present. El gran projecte de restauració i museïtzació d'aquest edifici, del Palau, que era l'últim que quedava, que a partir de la decisió de l'Ajuntament d'aplicar-hi 3 milions d'euros podrem aconseguir la seva restauració completa. Val a dir que l'aportació bàsicament és de l'Ajuntament, però també hi ha una part que s'ha aconseguit a través de la mesa de concertació de la Diputació de Barcelona. I aquest projecte, preguntaven aquest dematí, el tenim en aquest moment en procés de tramitació administrativa i de futura licitació. Res de tot això no seria possible sense l'equip humà del Consorci del Patrimoni de Sitges, que compta amb la col·laboració permanent de l'Ajuntament de Sitges i també de la Diputació de Barcelona. I acabo. En el conjunt de Maricel d'avui s'hi projecta i s'hi reconeix la il·lusió, l'ambició i la fesomia del gran conjunt arquitectònic i artístic que va començar amb la voluntat de perpetuar el culte a les arts i que avui dia, en aquest centenari es fa encara més palès, és testimoni de com Sitges i també Catalunya perpetuen el seu compromís a favor de les arts, el patrimoni i la cultura. Estic tan i tan i tan content d'aquest projecte de museïtzació, amb la qual cosa, si em sembla que ja era pràcticament impossible pretendre conèixer Catalunya sense passar per Sitges, sense passar per la vostra ciutat, ara sí que ja em semblaria fins i tot estúpid no fer-ho. Jo vull agrair-vos moltes coses, la gent de Sitges, l'alcalde, la Vinyet, perquè jo avui, visitant també aquesta exposició, doncs, he sentit en les vostres paraules la passió, l'ambició,
si em permeteu, també el coratge que un projecte com aquest també necessita. I això ja fa molts anys que ho veiem i ho vivim els ciutadans de Catalunya. Hem vist aparèixer i reneixer uns Sitges que no cal que reivindiqueu més alcalde com a capitalitat cultural, perquè Sitges és capitalitat cultural, i és evident que això ha sigut gràcies a l'esforç d'haver somiat molt, però també d'haver treballat moltíssim per aconseguir-ho. I les coses, quan es treballen, s'aconsegueixen. I vosaltres ho heu fet, i en aquests moments la veritat és que el patrimoni cultural de Sitges està a un nivell com realment poques ciutats del país. No? Nosaltres volem bastir l'edifici republicà pel nostre país al voltant de tres paraules, que és llibertat, cultura i talent. I jo vull agrair a Sitges que sigui un claríssim exponent del que volem fer en aquest país, perquè penso que és això. Penso que aquesta ciutat estima la llibertat, l'estimada des de sempre, l'estima avui. Penso que és una ciutat de cultura i sobretot penso que és una ciutat que vetlla pel seu talent. Per tant, moltíssimes gràcies a tots per vetllar no només dels colors blancs i blaus que us representen, per vetllar per la cultura, per apostar per la cultura, perquè aquest és un país que només construirem des de la cultura i per la cultura.